d'entitats del Maestrat i ens adreçarà unes paraules. Presentar este acte on conflueix la dansa i les bandes de música, que és l'espirit del cicle festiu i la tradició valenciana. És just així, a Càlits, en un poble de tradició de rondalles i dolçainers. És també a Càlits, on ja al segle XVII el bisbe de Tortosa ordena prohibir la pólvora i el ball. Cal dir que la trobada de danses del Maestrat és un símbol identitari de festa i de tradició, just ara que es commemora els 700 anys del sorgiment del Maestrat, el nostre Maestrat. Per últim, enhorabona a Càlits per l'acollida i la posada en escena de la segona trobada de danses del Maestrat. I volem dir, de part de la coordinadora, que ens teniu a la vostra disposició directament o bé mitjançant l'Associació Cultural Pere de Balaguer, que és una de les entitats associades a la coordinadora. Moltes gràcies. Ara, a continuació, cedim la paraula a l'alcaldessa de Càlits, Ernestina Borràs. Bona tarda a totes i tots. Delegat territorial de la Generalitat Valenciana, alcalde de Cervera, senyor Adolfo Martí, diputat provincial i alcalde de Rossell, Evaristo Martí, president de la Coordinadora d'Entitats del Maestrat, Castro Sorlí, alcalde de Santa Magdalena, Sergio Bou, alcaldessa de Benicarló, Xano Miralles, alcaldessa de Canet, Maria Àngels Pallarés, regidora d'Alcalà de Xivert, Maria Agut, i regidor de Xert, Vicent Bertran. Corporació Municipal, jutgessa de Pau, reines i dames de les festes, presidents de les associacions locals, membres de la Coordinadora d'Entitats del Maestrat, vicepresident de l'Institut Ramon Muntaner, calijones, calijons i visitants que avui ens acompanyeu en aquest acte cultural. Benvinguts i benvingudes al poble de Càlits. Vos animo a gaudir del nostre poble, dels nostres carrers, de la nostra gent.